I en bàsquet, a la Lliga ACB, el Real Madrid es va imposar 66-87 a l'Andorra amb una bona actuació de Sergi Llull. El Maonès va anotar 14 punts i va agafar 3 rebots. Més discreta va ser l'actuació de Rudy Fernández, tot i fer aquesta esmaixada que ara veureu. Els seus únics 2 punts en els quasi 18 minuts que va estar dins la pista. A la resta de la jornada, victòria del Manresa de Pere Tomàs davant l'Estudiantes per 101-91. Els de Llucmajor van anotar 4 punts. I el València es va imposar per 1 punt a la pista del Guipúscoa. Joan Sastre va fer 5 punts amb l'equip taronja, mentre que Sergi García no va jugar. Alberto Corbacho tampoc no va disputar cap minut amb el conjunt basc.